Hola, us proposo fer una experiència amb aigua, un experiment. És un experiment amb el que, quan el feu, sorprendreu a les persones que estan al vostre voltant. Necessitarem una bossa de plàstic que no tingui cap forat, pot ser així oberta, o d'aquelles que es tanquen per posar-la al congelador, i colors o llapis de fusta que li hem fet la punxa ben feta al final. I ara ompliré la bossa d'aigua i la tancaré. Ja tinc la bossa plena i la lligo aquí dalt, la lligo bé amb un nus, o si era de les bosses que es tancaven, doncs la tanco. Llavors aguanto així i està bé que ho feu entre dues persones perquè és més fàcil. Clavo el llapis per un cantó i surt el llapis per l'altre. I fixeu-vos que estic foradant la bossa i no passa res. Vaig fent forats, és molt divertit. Fixeu-vos. Bé, aquesta és la meva proposta. Us animeu a fer-ho? Ja ho hem fet, i ara què creieu que passarà quan traurem els llapis? I per què no passava el mateix quan els he posat?